canviant, global i digital, mantenir l'empresa competitiva és un repte que cal treballar. I des de Precat creiem fermament que aquest treball passa per l'entrada de ple a la indústria 4.0. Per aquest motiu, us oferim un postgrau en direcció de plantes industrials 4.0, on, des d'una perspectiva estratègica, els alumnes exploraran totes les possibilitats tecnològiques per elaborar el seu propi full de ruta cap a la fàbrica intel·ligent i connectada. Cal tenir present que és un curs global, on no només prioritzem el coneixement tecnològic del valor afegit, sinó com aquesta tecnologia ha d'anar lligada a la sostenibilitat, la innovació i la nova gestió de les persones. Com a director acadèmic d'aquest postgrau i amb un perfil molt lligat a la indústria 4.0, us animo a participar-hi. El repte està a les vostres mans.